Molt bona vesprada. Estan veient la imatge els llibres que són els protagonistes en este temps de magazine d'avui a Telesafor, perquè anem a parlar de lectura, del foment de la lectura entre els més joves alumnes de la ciutat de Gandia i també anem a parlar de tradicions i de llegendes, d'històries relacionades amb la nostra tradició com a poble. Molt bona vesprada. Estem en el test de magazine a Telesafor i us ho dèiem. Anem a parlar d'estos llibres, ja veuen. La veritat és que és un goig compartir totes les aventures i les històries que es plantegen aquests llibres, que són els llibres que han estat adquirits per l'Ajuntament per a distribuir-ho entre els diferents col·legis i instituts de la ciutat de Gandia. I el que dèiem, sobretot important, és la part que du a parlar de les nostres tradicions, perquè aquests llibres es conten històries relacionades amb llegendes de la nostra terra, amb històries, amb tradicions. I aquests llibres formen part de col·leccions d'una editorial molt concreta com és Lletra Impresa Edicions, al càrrec de la qual està el convidat que ens acompanya i que ja els presenta, editor, escriptor, Juli Capilla. Juli, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, suposo que satisfet de veure que ja l'alumnat de Gandia podrà disfrutar i viatjar a través de les pàgines d'estos llibres, no? Clar que sí, perquè a veure, són llibres que recullen les tradicions, les llegendes, els mites nostres de la nostra ciutat, com és Gandia, però també de la nostra comarca, que som una comarca molt, molt homogènia, molt de Rovellet de l'Ou, no? I crec que era necessari perquè avui en dia estem molt influïts per altres mites, llegendes, sobretot nord-americans, que estan molt bé que estiguin, però clar, nosaltres tenim les nostres referències. Lo propi nostre. Exactament. I clar, no és normal que la gent conega els xiquets i els jovens, que coneguen perfectament Robin Hood i que no coneguen Camot, per exemple, clar. O que coneguen el flautista d'Amelín i no coneguen el tio de la porra, per exemple. Ah. No? Aleshores, esta era la nostra intenció com a editorial, de fer-nos ressò d'estos mites que són tan nostres, tan propis i tan vàlids. Sí, parlem de 14-15 títols, per exemple, tu has nomenat El tio de la porra, està La delicada de Gandia, Una marjal de llegendes, Els reis d'Orient, El príncep preguntador, La bona lletra, O dietaris inèdits, Després de l'amor. La veritat és que són gèneres variats i que es completen l'oferta literària que es fa i de la qual poden gaudir tots els alumnes de la ciutat de Gandia gràcies a aquesta adquisició que ha fet de l'Ajuntament per a distribuir-ho entre centres escolars. Si els sembla, però bueno, abans de res, perquè anem a conèixer un poc què ens proposa cadascuna de les històries, com ha sorgit aquesta iniciativa, perquè no és una qüestió habitual, no? El que s'ha donat ara. No, la veritat és que la sensibilitat de l'Ajuntament, cal dir-ho en veu alta, està molt encertada, perquè tampoc no es tracta d'un objectiu econòmic merament. Hi ha una editora molt coneguda, Maria Boigas, que era la neta de Joan Sales, autor de Incerta Glòria, una novel·la magnífica, i editora del Club Editor, que deia que les editorials no busquem consumidors merament, sinó busquem lectors. És a dir, hi ha un objectiu social i cultural primordial, a marge de la qüestió pecuniària, no? I aleshores, clar, tots aquests títols, que en són molts, pues estan encabits en diferents col·leccions, en segons a l'edat a la qual va dirigida. Si sembla, si ara anem, perquè s'ha exportat tot el repertori i estem més que agraïts, perquè clar, podem aprofitar que estem en televisió, en un mitjà audiovisual, perquè la gent vega i es comença a familiaritzar-se en tota aquesta distribució i ampli ventall d'obres. Per exemple, com sempre, una teua, El tio de la porra, il·lustracions de Toni Cabo. Clar, no podia faltar, no?, la difusió i la promoció del tio de la porra entre les escoles i alumnat de Gandia, no? El tio de la porra és un personatge molt estimat, molt volgut pels xiquets i per les xiquetes, perquè ja sabeu que va als instituts i a les escoles i els anuncia la festa gran de Gandia. Però en aquest llibre jo he volgut també fer-me ressò d'altres pobles que també celebren el tio de la porra, com és Berreguard, com és Oliva, que s'han incorporat, ho fan en dates diferents, però donant molta importància a la festa gran de cada poble. Però bé,
el tio de la porra és un personatge molt, vaja, entranyable, no? I és el que he intentat reflectir en este llibre. Mm-hmm. I el que comentem, estem parlant d'un públic que les il·lustracions són part fonamental. Sí, clar, perquè per als xiquets, esta és una col·lecció que es diu Mitos. Mitos seria la transcripció literal del grec al nostre idioma, no, la transcripció a les nostres lletres, sí, llatines, no? En valencià diríem mites. Doncs sí, efectivament, és molt important. Clar, nosaltres, com més menuts, més il·lustracions. Clar. I conforme van fent-se més grandets, combinem la il·lustració amb una generositat pel que fa a la lletra també, no? Mm. És a dir, és la manera de que els xiquets vagin acostumant-se a la lectura, sí, poquet a poquet, i que no se'ls faci una cosa farragosa de veure tot lletra i que s'espanten, exactament. Evidentment. Mm. Me'n vaig també a un altre llibre del nostre company, col·laborador en Ràdio, sí, Gandia Ser, en aquesta secció de sobrenoms, Emili Selfa, que ja valen parlar d'ella, una marjal de llegendes, tampoc podia faltar, no? Clar, Emili ha fet així, bueno, Emili porta molts anys, ja ho sabeu tots, recopilant històries, llegendes, sí, contaralles, ara hem entrevistat a moltíssima gent major, i aleshores nosaltres li vam dir, Emili, per què no fas un llibre i recopilem aquestes contalles que diuen les majors, no? I ell, la veritat, molt encertadament, ens va dir, farem això, però ho farem a través d'una història protagonitzada per una colla de xiquets i de xiquetes que són formen part del voluntariat, que el voluntariat ecològic, sí, justament ara fa 25 anys, no? de que va començar allò, i a través d'aquest fil conductor, que són esta colla de xiquets, va contant llegendes al voltant de la Marjal, de la Marjal de Gandia, del castell de Bairén. Apareix també Jaume I, apareix una serp, sí, sí, cabelluda, és a dir, jo crec que és un llibre molt, molt atractiu i molt ben resolt per part d'Emili, també cal dir-ho, per la il·lustradora Manola Roig, que ens ha il·lustrat dos llibres, el de La delicada de Gandia i este de Una marjal de llegendes. Manola és ara una de les grans il·lustradores valencianes, està molt cotitzada i està fent treballs magnífics. Mm. Doncs bé, ho comentaves, que Manuel Roig ha il·lustrat aquest llibre, Una marjal de llegendes, i també La delicada de Gandia, que és obra de Vicenta Llorca, també una dona molt estimada, molt activa en estos combos literaris, no? Delicada de Gandia, també, una figura clau, no? Clar, de la nostra llegenda i tradició. Òbviament, la delicada de Gandia, si tenim, diguem-ne que tenim la parelleta, no? Està, sí, el tio de la porra, i està aquesta figura femenina tan rica com és la delicada de Gandia, que és un mite que es coneix, sí, més enllà de la nostra comarca. Ma mare, per exemple, és de València i de menut em deia, mira, pareixes la delicada de Gandia. Sí. I és perquè és molt conegut. S'ha quedat una frase feta. Sí, és una frase feta valenciana molt, molt coneguda. I vaja, este llibre, nosaltres li vam fer la proposta a Vicenta. Vicenta es va quedar tota espantada, no, mos ho dius a mi. Bé, pues ella ho ha fet molt bé. Va tindre la delicadesa i l'encert de preguntar-li al seu net o als seus nets per posar-se en situació, perquè és important, sí, a l'hora d'escriure per les nanos, posar-se en la mentalitat. Això dir, posar-se en el seu cap. Clar, perquè nosaltres som adults i no tenim exactament la mateixa mentalitat. Sí. I Vicenta ho va fer molt bé i crec que és un llibre molt amè, molt graciós, molt divertit i fins i tot té conversa de WhatsApp. Això és una... Sí. Està l'última. Una novetat molt... Vull dir que estem molt contents amb Vicenta, perquè Vicenta és una persona meravellosa i a més, ha fet una novel·leta molt, molt ben feta. Sí. Anem fent este repàs perquè anem ara a estos llibres, comentàvem abans, El príncep preguntador. Sí. Què es podries contar? Pues mireu, El príncep preguntador, el títol de la col·lecció, sí, és un homenatge a Federico García Lorca. I tenia uns contes que es diuen El príncipe preguntón. I en esta col·lecció, que està adreçada als xiquets de 4 o 5 anyets, com veieu, hi ha la lletra lligada i la lletra majúscula, sí, està pensada per a que aprenguin a llegir, perquè els xiquets s'ensenyen en la majúscula i la lligada.
I a més, alhora, aprenen coses. Per exemple, en aquest llibre de Què cap en el cap, aprenen els sentits, com funciona el cervell, com funcionen els sentiments, les sensacions, els músculs, els ossos del cap. Vull dir que cada llibre és una temàtica diferent. Mm-hmm. I estan fets per dos mestres, com són Irene Verdú, que també és escriptora molt coneguda, d'Oliva, i Maria Martínez, que també és d'Oliva, és mestra en exercici ara, i una il·lustradora, professora de plàstica, que li diuen Noelia Conca. Mm. I bé, doncs hi ha el llibre de Què cap en el cap, hi ha el tema de la lluna. Ah, sí, tenim el tema de la lluna. I els planetes, que és un... Vaja, la lluna és un leitmotiv molt, molt estimat pels xiquets, no? Perquè els agrada molt la lluna, aprenen les fases de la lluna, com és de gran respecte de la Terra, les estacions, etcètera, etcètera, no? Mm. Tenim el dels castells, que també dona compte de l'època medieval. Nosaltres així tenim el castell de Bayreuth, també un moment també molt, molt atractiu, no? Que enganxa molt les històries d'aquesta edat. Efectivament, perquè els xiquets coneixen aquestes històries, i els cavallers, i els joglars, i els trobadors, i les princeses, els prínceps. És una col·lecció molt bonica. Tenim també el de Joan Miró, que conta la vida i l'obra del pintor de Barcelona, no? El Joan Miró, un pintor internacional, que és un llibre que està avalat per la successió Miró, és a dir, els hereus del pintor van velar perquè tot allò que reflectíem en el llibre era correcte, i està en la Fundació Miró de Mallorca i de Barcelona. Que s'ha fet un treball en cura, no? Sí, amb molta cura. A banda que les autores han tingut una cura extraordinària, nosaltres també ens hem ajustat a les directrius dels hereus de Joan Miró. Mm. Aprenen els colors, els colors primaris, els secundaris, aprenen tota l'obra magnífica, els xiquets, el colorit, els colors bàsics, i la combinació que Miró fa en els seus quadres els encanta, no? I bé, era una proposta que vam dur a terme. I l'últim que han tret és este del grill i el seu cric-cric, que va d'un insecte, que és un grill en aquest cas, hi ha més insectes, però este és el protagonista, i s'explica per què fa el cric-cric, no? Que nosaltres tantes vegades el sentim a l'estiu quan apreta la calor. Ja veieu que és una col·lecció didàctica. Molt didàctica, sí. Que pues, explica com és, què és l'insecte, com es desplaça, què menja... I els xiquets, sense donar-se compte, aprenen al mateix temps a llegir i aprenen coses de contingut. Mm-hmm. I de manera més divertida. Sí. No avorrida, sinó divertida. Molt amè, que és del que es tracta, i aconseguir-ho no és gens fàcil, no? No és gens fàcil. Aconseguir atraure a este públic tan exigent d'aixes edats tan tempranes. I després hi ha així altres títols, per exemple, L'últim llop de la Serrella, de Jordi Raül Verdú. També veiem pues, en la portada la il·lustració perfecta, meravellosa. És un llibre molt bonic d'un autor molt consagrat, com és el Jordi Raül Verdú, que és d'Alcoi, però parla d'una temàtica molt atractiva també, com és la dels llops. Sí. I en aquest cas, els llops i la relació que té amb una xiqueta, en aquest cas, aquesta relació de proximitat que els xiquets, quan són menuts, els animals els estimen molt, no? Sí. I es tracta el llop d'una manera no idealitzant-lo. El llop és el llop, i el llop té el seu instint, i si ha de menjar-se una ovella, se la menjarà. És la realitat. Clar, i clar, la protagonista, que és una xiqueta, son pare és pastor i li diu, bé, ja veurem quan creixca el llop què passarà, no? Bueno, i ahí deixo una miqueta la incògnita. Sí. I així a la comarca tenim un poble molt marcat pels llops, que és Villalonga. Villalonga, sí. Villalonga, el mal nom és Lloberos, perquè antigament segurament hi havia caçadors de llops perquè estan apegats justament a la Safor, a la muntanya, a tota la serra que va cap al comtat, no? No és casualitat. I vaja, que és un tema molt bonic, molt ben il·lustrat també, i estem contents també amb aquest llibre. I més històries, perquè tenim de llops, també, per exemple, aquest llibre d'ací, Un dia més de Pasqua, de Pilar Gregori Monzó, també il·lustracions de Rosa i Jaume Fuster Cerquera. Clar, la Pasqua en el Cachirulo,
no podia faltar, no? És un llibre, sabeu, bueno, Pilar Gregori és de la Font d'en Carròs, i els il·lustradors són dos germans que han fet, són també entre la Font i Villalonga, no? I han fet aquestes il·lustracions sobre la Pasqua. El que volien reivindicar també en aquest cas és com que els xiquets, alguns la coneixen, no? Però altres no, com celebren la Pasqua, les tradicions del cachirulo, que s'està perdent un poquet, la mona de Pasqua, la llangonissa, i bueno, és una aventura d'uns xiquets de ciutat que venen a un poble menut, com és la Font, no? I coneixen com es viu la Pasqua en un poble. Descobreixen com es viu, que podria ser la Font, o podria ser Potries, o Ròtova, o qualsevol poble de la Safor, no? I fins i tot qualsevol poble valencià, que és com celebrem la Pasqua així, no? El misteri de Reis d'Orient. Misteri de Reis d'Orient. Misteri que no falte. De Mercè Climent, que és alcoiana, i vaja, parla de la celebració dels Reis, d'esta festivitat, que Alcoi té unes característiques pròpies, té una cabalgata que és de les més antigues d'Espanya, també té el Belén de Tirisiti, que és una representació teatral que molts xiquets de la nostra comarca, de la Safor, visiten quan arriba el desembre, van expressament a Alcoi a veure aquesta representació, que és és un teatret també dels més antics de tot Espanya, no? Que està fet en unes figures de fusta que van per uns raïls per baix. Vull dir, el Nadal té al coll un color especial, després estan els patges, que van de casa en casa i que són africans, són de color, ho diem, són africans. Que no són postissos, vamos. Bueno, són... els xiquets saben que els patges existissin, no? Sí. I pugen i deixen els regals. Vaja, que al coll se celebra el Nadal d'una manera molt, molt especial. I així hi ha un viatge també al planeta màgia, perquè sí que es conserven la màgia, cosa que els adults de vegades la perdem un poc, i així els nanos segur que s'ho passaran molt bé en aquesta història sobre el Nadal. Bueno, però la veritat és que a més d'un adult ens agrada endinsar-nos en aquestes històries, per oblidar-nos un poc de la realitat i per tornar a viure aquests moments. Ens queden ja pocs minuts, però mostrem aquestes dues obres, perquè també tenim altres estils, com pugui ser estos que tinc a la mà. Sí, estos són dos llibres, dos novel·les boníssimes. La veritat és que nosaltres estem molt satisfets i orgullosos d'haver-les pogut publicar. Sí. En primer lloc, Rafael Xirbes. Rafael Xirbes és un autor de la comarca, de Tavernes de la Valldigna, que escrivia en castellà perquè la seva llengua de cultura, de literatura, per circumstàncies històriques i personals, era el castellà, però ara per primera volta l'hem traduït de la mà de Carles Mulet, que és un autor molt consagrat de la Marina, de Gata, i per oferir al lector valencià esta novel·la, que és una meravella, en la llengua pròpia també de l'autor, perquè l'autor era valenciano parlant, i és una novel·la estupenda sobre una dona ja major que li conta la vida i les seues misèries i intimitats al seu fill. No? És una novel·la en to intimista, molt amena, capítols molt, molt escuets, però la veritat és que són peces d'orfebreria perquè estan molt ben escrits, molt acurats, i vaja, és un autor doblement premiat amb el Premi de la Crítica Nacional, i que es mereixia tindre una novel·la en valencià. No? I forma part de la col·lecció Vidianes, el mateix que esta traducció de Després de l'amor. Sí, Després de l'amor és... perquè nosaltres som locals, som comarcals, som valencians, però també tenim vocació universal, i hem volgut traduir un autor indi, com és Subhas Jairet, Després de l'amor, After Love, en anglès. És una novel·la traduïda per un valencià, per Jorge Salabert, que ja va estar així a Gandia fa temps, a la llibreria Ambra. Vam estar amb tu i amb ell fent una entrevista. Un magazín magnífic. I conta la història d'un home, un indi, que se'n va a Moscou, és arquitecte i s'enamora d'una arqueòloga russa. I hi ha la història d'amor, però també hi ha el contrast cultural, perquè són dues sensibilitats completament diferents, l'oriental,
sensual i tranquil·la, i la russa, diguem-ne, més pètria, no? I més... Sí, són dos actituds completament diferents. Completament diferents, i ideològicament també és paradoxal, però la protagonista russa no és comunista, i en canvi l'Índia és una miqueta més, més compromès des d'aquest punt de vista, no? Sí. I també reflectís molt bé el món històric de la caiguda de la URSS, el mur de Berlín, i després la caiguda de tot el bloc aquell comunista que va caure en dissort, no? I, sí. Vaja, que és una novel·la molt, molt completa de la qual estem contents. Bueno, jo diria que podem estar contents de totes i cadascuna de les dels llibres que tenim així damunt de la taula i que poden disfrutar, estan disfrutant ja l'alumnat dels col·legis i instituts de la ciutat de Gandia. La veritat és que és un plaer. Així tenim llibres que es parlen de mites, de llegendes, d'històries, de màgia... oportunitats per a viatjar sense menjar-nos del lloc a través de les pàgines d'estos llibres. Juli, moltes gràcies per acompanyar-nos, un plaer, i enhorabona per aquesta tasca i per compartir tot aquest treball en els més joves. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Parlem, adeu. Gràcies. Posem el punt i final, ja sabem, tenim així tots aquests llibres que ens arriben des de Lletra Impresa Edicions, ja sabem, són històries meravelloses que ja estan en cadascun dels col·legis i instituts de la ciutat de Gandia. Volem avui parlar de totes aquestes pues, ofertes per a viatjar a través de les pàgines d'estos llibres. Posem el punt i final. Gràcies per acompanyar-nos en este test de magazine a Teresa Fort. I ja saben, els esperem amb més històries que contar-los.